Un plaer poder tornar a estar al vostre costat significa, pels oïdors que ens escolteu en el moment que està aquest programa en antena, que ha passat una setmana de la última edició. Us donem la benvinguda a una nova edició del magazín de la cultura audiovisual, de la tecnologia d'aquesta ràdio pública, que és Ràdio 4, en un dimecres ja dia 13 de març, 10 tocades al vespre, repetició del programa diumenge dies 17 a la mitjanit, que ja oficialment serà dilluns a les 0 hores. Dic això del dilluns, dia 18 de març, interessant i significatiu, perquè se celebrarà el proper dilluns, es va ajornar fa unes setmanes, la nit de les telecomunicacions. Serà, en aquest cas, a la ciutat de Barcelona, nova edició el dilluns, dia 18 de la nit de les telecomunicacions, amb tots els professionals del món de la informàtica, de la telecomunicació, que ara això són ja universos absolutament confluents i units, no? El desig de que sigui tot un èxit aquesta nit de les telecomunicacions, que es va ajornar degut a la convocatòria que hi va haver-hi de vegada el passat mes de febrer, i ho van traslladar al proper dilluns. El que és per nosaltres aquesta edició del 13 de març, repetició diumenge dia 17 a la mitjanit, és l'edició de l'altra ràdio número 2325. I després d'escoltar aquesta col·laboració d'en Jordi Barreda sobre la telefonia 5G, ens endinsem als espais de radioafició de la nit d'avui de l'altra ràdio. El primer ens el porta Antoni Moyano, de l'Associació de Radioaficionats Minusvàlids Invidents de Catalunya, l'ARMIC, present un nou mes a l'altra ràdio. Toni, bona nit i bona hora. Bona nit, Cinto. Mirant avui d'entrada cap al 21 de març. Què passarà el 21 de març? 21 de març, el Dia Mundial del Síndrome de Down. Aquest any, 15 anys de Down Catalunya, que van celebrant diferents actes, amb l'etiqueta a les xarxes 15 anys, 15 fites, i durant des del 17 fins al 21 de març, també els amics de Mike Delta Victor posen un cop més a l'aire per 6è any ja la indicativa especial Eco Hotel 3 Delta Whiskey November. Estic aquí apuntant l'indicatiu, això que diu Antoni Moyano, Delta Whiskey November, perquè que no esteu massa avasats, EH3DWN, no? Amb aquestes consonants, no?, de la paraula down, doncs, per celebrar en aquest aspecte aquesta diada que vol sensibilitzar les persones amb les persones que específicament tenen aquest síndrome de Down. 15 anys de Down Catalunya, també les més sinceres felicitats, i felicitats, evidentment, a EA3 Mike Delta Victor per tornar a tirar endavant per 6è any consecutiu aquest indicatiu especial, Eco Trail 3 Delta Whiskey November.